I el Tomb de Reus organitza aquest divendres i aquest dissabte una festa per donar la benvinguda a la primavera. Hi haurà flors, batucada i el sorteig de dos premis de 300 euros dividits en vals de 10 euros. La iniciativa vol cridar la ciutadania a sortir a passejar pel centre de la ciutat, aprofitant el bon temps, però també vol agrair la confiança que demostren aquest comerç de proximitat. Per poder participar en el sorteig d'aquests vals, que es podran bescanviar als establiments del Tomb, els usuaris hauran de seguir l'Instagram de l'associació. A més, hauran de trobar els rètols amb el hashtag Mira què tinc, fotografiar-los i penjar un story abans del 2 d'abril en aquesta xarxa social, etiquetat en el Tomb de Reus i també a l'establiment. La festa de la primavera és una festa en la que normalment el Tomb de Reus presumim de l'espai, del nostre comerç, la nostra hostaleria, la nostra bellesa i els nostres serveis. Nosaltres volem apostar i potenciar aquest comerç de proximitat. El comerç que assessora, el comerç que acompanya, el comerç que batega. Per nosaltres és un comerç amb ànima i crec que ens hauríem de sentir orgullosos de gaudir i de tenir aquest centre comercial obert,